ho heu fet possible. Bé, doncs benvinguts a totes i a tots aquí aquest matí. Els que esteu aquí i les persones que ens estan escoltant des de casa, que són moltes més de les que som aquí. El motiu que ens porta aquí és un tema d'actualitat sanitària, social i política, que és la Covid persistent. Una malaltia que sembla que afecta al voltant d'un 10% de les persones que han passat la infecció per SARS-CoV-2, tot i que les xifres són una mica provisionals. Aquest acte ha estat impulsat per Marea Blanca Catalunya, el Fòrum Català d'Atenció Primària i els 3 col·lectius de persones afectades que hi ha avui dia a Catalunya, almenys que coneguem. El col·lectiu d'afectades i afectats persistents per la Covid-19, mobilització persistent de familiars i pacients d'encefalomielitis miàlgica i Covid persistent i la Comissió Covid persistent de la Plataforma per la Defensa de la Sanitat Pública del Baix Vallès. A més de les seves intervencions com a persones afectades, comptarem amb les intervencions de les metgesses Esperança Martín i Gemma Torrell, metgesses de família implicades en l'estudi i l'atenció a les persones afectades, i també tenim amb nosaltres l'Anna Berenguera, que és la directora adjunta de l'àrea científica de l'IDIAC Jordi Gol. Ens trobem davant d'una realitat que va aparèixer amb la Covid a principis del 20, però que no ha estat reconeguda i definida per l'OMS fins a l'octubre del 21, i sobre la que planegen grans incògnites. Quina és la seva fisiopatologia, quina serà la seva evolució, si hi haurà tractaments i quins abordatges es poden dur a terme i quins són els millors. Totes aquestes incògnites les tenim, però la veritat és que hi ha milers de persones afectades que no se les pot ignorar i la societat en general i el sistema sanitari han de donar resposta a les seves necessitats. Avui volem parlar de tot això amb la idea que aquest sigui un espai de trobada, de diàleg i de construcció. De trobada perquè la Covid persistent ens interpel·la a totes, afectades, professionals, moviments socials, de diàleg des de les diferents visions i posicionaments al voltant de la malaltia. I de construcció perquè ens agradaria sortir d'aquí amb els col·lectius més enfortits, amb idees comunes per construir un relat propi i dirigir les reivindicacions socials i sanitàries que de ben segur s'hauran de plantejar en el futur a curt i llarg termini. M'agradaria ressaltar tot el treball que s'està fent des de ja molt a l'inici de la pandèmia de col·laboració entre persones afectades i professionals sanitàries, que està permetent definir la malaltia a partir de l'escolta i de l'observació dels símptomes, fet que marca la diferència amb altres malalties que es defineixen exclusivament des de la mirada mèdica. En les diferents intervencions podrem constatar les dificultats que es troben les persones afectades perquè se'ls reconegui la malaltia i per rebre l'atenció sanitària i social que requereixen. Així doncs, avui volem primar el diàleg entre totes les persones assistents i també les que estan a distància que podran intervenir mitjançant el xat. Les intervencions volem que siguin curtetes, les intervencions inicials, perquè hi hagi molt espai després perquè pugueu intervenir tots els que ho desitgeu. L'acte, tal com es va anunciar, finalment s'ha aconseguit que es pugui retransmetre pel canal YouTube de Marea Blanca. Hi ha unes 80 persones que s'han inscrit per la modalitat online i pensem que el fet de ser aquí i de poder muntar tot això ha estat un èxit. Volem agrair al col·lectiu Ronda que ens hagi cedit aquesta sala, les persones que ens acompanyen del col·lectiu Ronda, l'Àlex i el Pau, i l'Enric, que ha fet possible tota l'equació tècnica. Celebrem l'arribada de la Sònia, que li ha costat una mica arribar aquí, però feliçment ja és aquí i està ocupada amb altres coses, però benvinguda, Sònia. Benvinguda. Gràcies. Sense més, doncs,